Bona nit a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a l'acte central de campanya dels socialistes de Morella, i on volem explicar-vos els elements més importants de la nostra oferta a la societat morellana per als propers 4 anys. Benvinguda Anna Gabarda, coordinadora comarcal del PSPB-PSOE de l'Alt Palància. No està encara, però ha anunciat la seva presència. Benvolguda Amparo Marco, portaveu d'Economia en les Corts i candidata a l'Ajuntament de Castelló i gran amiga dels socialistes morellans. Ha disculpat la seva assistència el secretari provincial Francesc Colomer per allargar-se massa l'acte de Benicàssim que teníem previst ara i per això no pot arribar, però no obstant mos envia la més forta de les abraçades i tota la seva força i ànim per a la candidatura morellana. Benvolgut Joan, company Joan Lerma, president socialista de la Generalitat Valenciana, que tenim que agrair en nom de tota l'agrupació i dels assistents que hagi volgut venir a acompanyar-nos en el nostre míting central per a donar-nos la seva visió de les coses. No vull començar les meves paraules sense mencionar aquells per als quals estem ací intervenint. I esta nit, en aquest lloc, vull pensar que la gent que està té moltes raons per a estar ací. Uns, perquè sou socialistes de tota la vida i que veniu a reforçar les vostres conviccions. Altres, perquè en els darrers anys s'heu arrimat al nostre projecte i voleu venir a donar-vos el vostre suport. Uns, de més enllà, perquè sou gent que vos volíeu arrimar per sentir desinteressadament les propostes d'un grup de persones que volen fer de Morella i del País Valencià un lloc més amable, pròsper i amb més possibilitats de viure, o simplement perquè sou gent que discrepeu amb nosaltres des de qualsevol posició democràtica i encara aixina heu volgut acompanyar-nos en aquesta nit de festa democràtica. A totes i a tots, moltes gràcies i bona nit. El gobierno, si fuese justo, debiera castigar a los que cometen coacciones para disolver la sociedad obrera e impedir a los obreros que ejerzan el derecho a asociarse. Són paraules de l'any 1903, fa més de 100 anys. Són els primers socialistes morellans de qui es tenen notícia i ens estan enviant un missatge clar i contundent. És gent que en aquests moments té problemes, que ha constituït una societat per poder treballar i algú els està impedint tirar endavant. Estan convençuts de la unió, de que la unió fa la força i estan fent una crida davant de la injustícia que estan patint. Fa més de 100 anys, algú va tractar de donar solucions als problemes de la societat i no ho va tenir fàcil per tirar avant. Aquesta història als morellans ens sona, a tots i a totes les morellanes. Probablement s'ha repetit més vegades en el nostre esdevenir. En els moments actuals són perfectament assumibles pel que ha sigut poder fer gestió de govern morellà en els darrers anys. Algú no ens ha deixat tirar avant, ho sabem, però en unió i força, entre totes i tots, hem aconseguit configurar un poble que té un projecte, que és model de polítiques socials i culturals i que és capaç d'exercir i d'exportar el seu exemple al llarg i a l'ample del nostre país. Amb la cara ben alta i malgrat la falta de col·laboració que uns o altres han manifestat amb nosaltres, però que sempre hem sabut superar. És el governar la nostra ciutat baix la tònica de la convivència, com bé manifestava el nostre secretari general José Bordàs fa 4 anys en aquest mateix escenari. És aquesta convivència que consistís en respectar les diferències i saber defensar les teues idees. La convivència que han mantingut gent com Paco Blasco, alcalde de Morella amb la UCD i president posteriorment del nostre partit. Javier Fabregat, primer alcalde socialista de la democràcia i per a qui demano un fort aplaudiment perquè està acompanyant-nos en nosaltres. I per supost,
A Ximo, el nostre actual alcalde, candidat a revalidar l'alcaldia i, per suposat, proper alcalde de tots i totes les morellanes per als propers 4 anys, perquè a Morella cabem tots i hem de viure tots. En aquestes eleccions estem cridats a reafirmar els nostres valors i els nostres compromisos, a mantenir-los front a la dura realitat econòmica que vivim i comprovar si estem a l'altura del que altres han fet anteriorment per nosaltres i de la promesa del que podem deixar per al futur. I sí, companys i companyes, vos ho diem aquesta nit, tenint molt de treball per fer. Des del Partit Socialista oferim consens i cooperació per dotar el nostre territori d'una nova identitat industrial, turística i cultural. Volem connexions per posar en valor la complementarietat territorial i assegurar que ningú se quede enrere. El treball, el benestar, la ciutat i la nostra pròpia identitat són els nostres eixos i la nostra prioritat. Avui, per part dels membres de la candidatura, sentireu les nostres propostes al respecte. Mentre Morella en 16 o 20 anys ha sofert els canvis més importants de la seva història, ho veiem l'altre dia en el document de Morella i segurament avui podrem tindre l'oportunitat de recordar moltes de les coses que s'han fet així, fruit dels treballs dels governs socialistes, la comparació amb els governs autonòmics del Partit Popular ha sigut més que desalentadora. Fa 20 anys que nosaltres ja anàvem de Morella a Castelló en autobús, un autobús que tardava més de 2 hores i parava a tots els pobles. Estem en 2011 i continuem tenint el mateix deficitari servei de transport públic. Fa 20 anys, després d'inaugurar-se amb els governs de l'ERMA el nou centre de salut, teníem uns serveis sanitaris i vam tenir una SAMU. Ara tenim menys serveis i si passa alguna cosa, la SAMU té que vindre de lluny. No se vol ni el silló del dentista, ni la màquina de rayos X, que encara aixina l'havia aconseguit el municipi per altres mitjans. I no ho té, perquè algú no ho vol. Teníem la fàbrica Giner, teníem el Cardenal Ram obert, i tot això, mentre a Morella el municipi ha avançat el que no està escrit, la Generalitat, què? La Diputació, què? Per què tenim els serveis tancats? Algú ens té que donar lliçons d'alguna cosa? Tenim que sentir més promeses del Partit Popular? Mos les tenim que creure? No sé si recordeu, Museu del Castell Carlista, balneari a la fàbrica Giner, Museu de Dinosaures. És el que hem sentit durant 15 anys en tots aquells que han vingut a Morella a prometre coses. Hospital comarcal, ojo, només si se guanya l'alcaldia, perquè els drets s'agarren o se lleven depenent de qui guanyi. A diferència de nosaltres, que entenem que els drets se tenen sempre, en caràcter inalienable, i menys el de la salut. Són promeses del PP de Morella o són promeses del que està a la Diputació? Mos tenim que creure al PP de Morella o mos tenim que creure al de la Diputació? O possiblement a cap dels dos? Perquè així, en 16 anys, no s'ha fet absolutament res per part d'eixes administracions. I és ara, és el moment de trencar en tot això, perquè n'hi ha prou. Prou de fracassos, prou d'ineptitud i de prepotència, prou d'indecència, prou de foscor i de sectarisme. Nosaltres, com bé representa el nostre company Mario Albu, naixem allà on els nostres pares estan en un moment donat, però som lliures de triar on volem viure. I els morellans i morellanes, dels que està repleta esta sala, un dia vam trencar aquesta dinàmica i estem mirant al futur. Nosaltres vam despertar, vam abandonar el temps de decadència i vam agafar el coratge suficient per alçar-nos i dir prou. Ara, sense dubte, estem en aquest punt, en el que assumim un convenciment. Un convenciment al que estem tots i totes connectats
com un sol poble. Si hi ha un xiquet a Càlig, a Benicarló o a Villores que fracassa escolarment i sabeu que la Comunitat Valenciana està al capdavant del fracàs escolar, això a mi m'importa, encara que ell no sigui el meu fill. Si hi ha en algun lloc una persona que no pot pagar certs medicaments que necessita perquè la Generalitat li ho nega i té que escollir entre medicaments i pagar el lloguer del pis on viu, això empobreix la meva vida, encara que no el conegue. Si tenim coneixement que hi ha gent que està impedida i que molts moren abans de rebre l'ajuda de la llei de dependència de Zapatero per culpa d'una Generalitat ineficient i despreocupada pel destí de les famílies d'aquesta província, això és una amenaça per a mi, per a les meues llibertats. Si hi ha un president de la Diputació que no paga els seus impostos, eixe president m'està robant a mi, que els pago lealment, com la gran majoria dels ciutadans i ciutadanes d'esta terra. I si insulta a Francesc o insulta a Ximo Puig com a costumbre, siguem o no siguem socialistes, mos sentim afectats e insultats, perquè som part indivisible de la societat en la que vivim. És eixe convenciment fonamental, el de la solidaritat ciutadana, el de la consciència cívica, la que sempre ha fet funcionar esta terra, aquest país. És la que ens permet anar a la recerca dels nostres somnis individuals i, no obstant, estar units en la creença comú de que entre tots ho aconseguirem. De moltes persones farem una, la societat civil, la ciutadania de Morella en moviment, decidint què és el que vol en cada moment. I eixe és el fons d'aquestes eleccions. A la nostra autonomia i als nostres ajuntaments. Participem en una política de cinisme o de prepotència o participem en una política d'esperança, dignitat i futur? Jorge Alarte, en aquestes eleccions, fa una crida a la dignitat. Joan Lerma fa una crida a la dignitat. La candidatura de Morella socialista fa una crida a la dignitat. Ximo Puig, el nostre Ximo, fa una crida a la dignitat. La dignitat d'un poble que no se resigna a viure de genolls. És un poble que vol estar dret i afrontar el seu futur dins d'un nou ordre. I no és simplement això. Estem parlant d'una cosa més important. Estem parlant del convenciment profund en què, per damunt de totes les dificultats i penúries que ens toca viure en esta època, hi ha una porta oberta a l'esperança, la del govern socialista de Ximo Puig. Tenim millors dies per davant, i aquests millors dies venen de la mà dels nostres candidats i candidates, del nostre Ximo, de Ramsès, de Malú, de Rafa, de Mario, de Espe, d'Amadeu, de tots els que estan ací damunt. Nosaltres creiem que podrem ajudar a les nostres famílies, com s'està fent ací i a altres municipis on governen els socialistes, fent esforços per a que no es falte de res i d'oferir treball als desempleats. I, ojo, treball en condicions d'igualtat, entenent que l'accés a l'ocupació pública és un dret que ens afecta a tots per igual, i no només als amics o familiars dels que governen. I col·laboració per a treballar amb empreses de la nostra terra, per activar la nostra economia. Així avui, a Morella, estem davant d'un crucial moment. Podem prendre les decisions correctes i superar els reptes que tenim davant de nosaltres. Com els socialistes de 1903, que volien superar-los, nosaltres avui estem en el mateix punt. Si vosaltres sentiu la mateixa energia que nosaltres, si sentiu la mateixa urgència de canvi en les altres administracions, si sentiu la mateixa passió que nosaltres, si sentiu que ha arribat l'hora de la dignitat, si fem totes i tots els que s'ha de fer, no tinc el menor dubte de que la gent s'alçarà el dia 22 de maig i Jorge Alarte serà el proper president de la Generalitat Valenciana. I com no, perquè ho necessita aquesta ciutat, Ximo Puig prendrà novament possessió com a alcalde de tota la gent
que viu i treballa a Morella. I esta terra recuperarà la dignitat i exigirà d'aquesta prolongada oscuritat política. I després de l'oscuritat política donarem pas als més brillants dels nostres dies, que encara estan per venir. No n'hi ha res guanyat, perquè la victòria la dona la ciutadania. Que ningú se quede a casa el dia 22. Tenim que anar en alegria al nostre col·legi a demostrar que Morella és més Morella, que mira avant en dignitat, que el futur no està en les pedres, està en les persones. Són les persones les que aconseguissin els canvis en les societats, amb la força del seu vot. El canvi, la evolució i el progrés, ací, a Morella, és dels ciutadans. El PSPB-PSOE vol participar i al seu capdavant Ximo Puig. Per ell, tot el nostre suport i el nostre reforç total. Moltes gràcies a totes i a tots.